L'acadèmia de perruqueria està presentada per la policia. Ahir a la vesprada va ser trobada una dona de 40 anys sense vida, amb signes de violència. El pany de la porta no havia sigut forçat ni tampoc hi havia signes de robatori. Els agents analitzen el telèfon de la morta a la búsqueda d'alguna pista que puga conduir-los a algun mòbil. A l'interior d'esta escola de perruqueria es va trobar ahir el cos de la dona sense vida. Ho va trobar el seu germà, Lalo Díez, qui fora assessor de Gabriel Echavarri, l'anterior alcalde de la ciutat d'Alacant, que com no li contestava el telèfon, va vindre a veure si passava algo. La policia va detectar que el cos presentava signes d'estrangulament, encara que no ha confirmat el motiu de la mort. Si es confirma que la dona ha sigut assassinada, seria la tercera mort violenta en la província d'Alacant i la segona en la ciutat en els últims 15 dies. L'acadèmia està situada en el centre històric d'Alacant, a esquenes de l'Ajuntament, en un edifici on hi ha diverses estades, com pisos de lloguer, l'acadèmia de perruqueria i dependències municipals del consistori, però ningú va sentir res. Ayer yo terminé de trabajar sobre las 3:30, salí y no escuché nada durante toda la mañana. Me asusté un poco porque la puerta aquí está abierta y no sabemos aquí a ver quién entra o lo que ha pasado realmente. No la conocía. A veces la he visto de vista, sí la he visto, pero no recuerdo bien su cara, o sea. Preocupación. Preocupación porque la policía ya está aquí, ya no, no. Cosa sucede entra la planta. Estava una ragazza morta. Caldrà esperar el resultat de l'autòpsia per a conèixer més detalls. Sembla que la mort va ser per asfíxia, però queda per determinar si algú va poder intervindre en la mateixa o es va produir per altres causes.